En un autobús ficats dirigint-nos a Iraq, li parlava de tu a la meva amiga de Milà. Fèiem un turisme estrany i jo estava espantat, però t'ho vaig explicar perquè et volia impressionar. Encara que en realitat anàvem al Kurdistan, l'única zona segura de tot l'Iraq. Però jo em sentia com un soldat ensenyant la foto de la noia abans d'entrar al camp de combat. L'estat islàmic havia pres Mossul, havien segrestat uns camions i un cònsol turc. I jo buscava el wifi del bus només per poder parlar amb tu, pensant que si torno viu et diré que em fas gràcia. Pensant que si torno viu et diré que em fas gràcia. Ei, vaig tornar quasi plorant, dient adéu a uns grans desconeguts. I en el teu balcó ens vam retrobar, jo exhibia els meus pantalons curts. L'estiu ja apretava, el món real també. L'últim moment era el moment o ja no et veuria mai més. Amagat de l'espiell a la teva porta, com un lladre que no sap què fer. Jo temia que sentissis els meus forts batecs i ni de conya saps el que és un espiell. Ni en aquell autobús ficat em vaig sentir tan espantat, però quan vaig sentir les teves claus, per fi em vaig llançar a l'Allahu Akbar.